Ho teniu diners? Sí. Jo sí. Anem a comprar alguna cosa? Vinga, va. Vale. Què voleu? Jo pillaré unes patates, em sembla. No sé, algo para veure també, no? Sí. Bueno, anem a menjar, si no jo estic. Vinga, que això... És molt bo, però... S'ha acabat molt ràpid. Music Media Tracks. Music Media Tracks. Vinga, va, anem a sentar-nos allà als bancs. Sí, que estic molt cansat. No noteu res estrany per aquí? No. I tu, Axel? Buah, doncs jo sí. Però que no noteu res, perquè jo no noto que hi ha com alguna cosa aquí, eh? Que no, tio, que no. Que estàveu fent una cosa dolenta per la societat. Estàveu embrutant al carrer, amb totes les porqueries que estàveu llançant. Què diu aquest paio disfressat? Ja, ets un pringat, no sé què ens tens explicant aquestes històries. Això, vés-te'n d'aquí. Preview. Preview. No, pareu! Llenceu la brossa! Llença tu! No! No! Vale, ara mateix llençareu la brossa. Venedor. Estàs content ja? Sí, heu après això? Sí.